creieu que deu voler dir? Que tots els nens tenen dret a berenar cada dia, per exemple. Tinc dret a anar gratuïtament a escola. Que puguem anar a l'escola i què anem a l'escola? Aprendre? Aprendre. És un dret, sense excepció, tant si sóc una noia com si sóc un noi. Vull dir que nosaltres podem tenir el dret a tenir una casa, a tenir una casa, menjar i a respectar-nos cada un i aigua. Todos nosotros deberíamos ir al cole a aprender, a saber que, cómo se hace esto, cómo se hace esto, y a saber muchas cosas en el cole que se aprende todo. Tienes que pedir nombres, por ejemplo, que yo no puedo decirle a la niña, es tú, ni tinca, ni grabarse un amigo nombres.